Us donar la benvinguda a aquest cicle de conferències Sento els ocells, 4 lectures atentes de Mercè Rodoreda. Avui encetam aquest monogràfic amb molta il·lusió per conèixer més de la figura i l'obra d'aquesta meravellosa narradora que és Mercè Rodoreda. Vull donar les gràcies molt especialment a Maria Palmer, a Llucia Serra, a Catalina Clar i a Irene Zurrón, perdoneu, perquè sense elles aquest cicle no hagués estat possible. I tots vosaltres per ser aquí. Però recordam que les persones que heu reservat lloc a través de la plataforma en viu Manacor ho heu de fer a cada una de les conferències. També vos volem dir, que vos volem informar de que aquestes conferències són enregistrades, moltes gràcies, i que se podran veure en el canal de YouTube de l'Ajuntament de Manacor a partir del pròxim dilluns. Me queda just agrair al centre de professorat d'aquí de Manacor la seva col·laboració i el seu suport que fa possible poder obtenir crèdits o hores de formació permanent del professorat per la participació en aquest cicle. En aquest sentit vull agrair a Xesca Serra, assessora de formació del CEP, la seva tasca i el seu suport a totes les activitats que feim. I ara vos deixo amb ella, que vos explicarà un poquet en els que estàu inscrits en el portal del personal dels aspectes que heu de tenir en compte. Moltes gràcies. Bé, gràcies, Margarida. Jo també he de dir les paraules d'agraïment perquè és un gust fer feina en l'escola de Mallorquí, fer feina també en la Margarida en el tema de control, de gestió i tot ho té molt bé, molt controlat. Simplement dir-vos és el mateix de cada vegada. Aquelles persones que com a docent vos heu inscrit a través del portal del personal tindreu el reconeixement dels crèdits i el control de l'assistència se fa a través d'aquest full d'assignatures que trobareu a l'entrada, que heu d'assignar cada vegada que vengueu i podeu deixar una de les 5 conferències. Recordeu que n'hi ha una que és en dissabte de matí, per tant també compta com una conferència normal, com els altres dies. Una vegada hagi acabat el cicle, que és dia 26, s'obre el termini per fer el qüestionari de valoració en el portal del personal, que és de dia 26 a dia 31. I simplement heu de fer aquest tràmit. La resta no heu d'entregar ni cap aplicació ni res, ni cap valoració. Simplement fer el qüestionari del portal del personal on se valoren cada una de les conferències. I ja està, per part meva, agrair que s'hagi pogut fer aquest cicle i sobretot la coordinació de la Llucia i de totes les investigadores i docents que fes possible aprofundir un poc més en l'obra de la Mercè Rodoreda. I per part meva ja està. Moltes gràcies. Bé, bon vespre a tothom. Benvingudes i benvinguts. Estem molt contentes de ser aquí avui. Jo som la Llucia Serra i parlaré en nom de les coordinadores d'aquest cicle, que som nosaltres, na Maria Palmer, na Irene i na Catalina. Totes 4 volem expressar públicament a l'Ajuntament, a l'Escola Municipal de Mallorquí, al Centre de Professorat de Manacor i a tots els qui sou aquí. Volem manifestar-vos, per tant, la nostra alegria i l'agraïment que sentim perquè hagueu acollit aquest monogràfic sobre Mercè Rodoreda, una d'aquelles grans figures de les quals pot parèixer que ja s'ha parlat prou. Nosaltres no ho sentíem així i és per això que som aquí ara mateix. Gràcies a tot l'equip que ho ha fet i que ho està fent possible avui i les properes 3 setmanes, perquè és un gust fer feina amb vosaltres. Us recordam que aquest monogràfic seguirà divendres dia 11 amb la comunicació de Irene Zurrón, divendres dia 18 amb la comunicació de Catalina Mir, divendres dia 25 en què presentaré jo mateixa una comunicació i dissabte dia 26, aquesta vegada de matí a les 12 amb l'espectacle teatral de Xesca Badell i Alicia Olivares. L'obra de Rodoreda arrela a la realitat més propera, a la vegada que s'enlaira vers preocupacions humanes essencials, dels conflictes amorosos i familiars a l'angoixa de viure en un món que no es pot controlar, del desig i l'esforç de fer créixer un jardí a la destrucció de la guerra. Rodoreda és d'aquells autors que aconsegueixen situar allò local en un pla universal. Amb aquestes ponències proposam acostar-nos novament als textos de l'autora, i ara que es compleixen 60 anys de la publicació de la seva gran novel·la La plaça del Diamant. I aquesta aproximació als textos que fèiem parteix del desig de descobrir-ne altres lectures i interpretacions. Altres ocells, com recull el títol del monogràfic, que ens agradaria fer sentir. De fet, Sent els ocells
són paraules de Rodoreda. És una cita del conte Viatge al poble de les senyoretes, del recull Viatges i flors. Per no consumir més temps en parlaments d'obertura del monogràfic, ara ja passaré a presentar aquesta primera ponència. Na Maria Palmer, qui la impartirà, és investigadora de la literatura, estudiant de doctorat de la Universitat de les Illes Balears i, si ella ens ho permet, afegiré que una investigadora molt vocacional, genuïnament moguda per la curiositat i per les ganes de saber. Tant és així que es va sentir atreta per una obra de Rodoreda complexa i fascinant a parts iguals, La mort i la primavera, inacabada i publicada pòstumament. És molt difícil d'entendre aquest text, va dir na Maria en una ocasió a casa seva quan estava en plena fase de recerca. I qualcú va preguntar-li, «I per què l'has triat si et costa tant?» A la qual cosa na Maria va respondre que perquè la volia comprendre, precisament. Ara veurem si se n'ha sortit o no. Na Maria Palmer, i amb això ja finalitza la meva intervenció, sentia que qualque cosa es movia en aquesta novel·la. D'entrada no aconseguia desxifrar què eren aquestes remors insistents, però a base d'escoltar-les amb atenció, dia rere dia, es varen anar fent cada vegada més nítides, fins que finalment varen poder ser identificables. Són les remors d'un remordiment. Maria, tens la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Llucia. Primer voldria reiterar el meu agraïment a l'Ajuntament, al Centre de Professorat i a l'Escola de Mallorquí per l'acollida. Gràcies també a la revista 100% i al programa El Replà per la difusió i, de retop, permeteu-me agrair-li a la Fundació Mercè Rodoreda l'ajut a la recerca, als professors Damià Pons i Pere Rosselló l'entusiasme per aquesta autora, a Francesc Ardolino per la lectura atenta de l'estudi, a Anabel per l'acompanyament, a en Damià pels ànims i l'amor i a tots vosaltres per ser avui aquí. Dit això, ara sí, començam. Qui hagi llegit La mort i la primavera i qui encara no ho hagi fet endavant, sabrà que és una obra que enlluerna, d'una prosa que fa salivar, amb uns personatges i unes escenes que s'implanten dins la imaginació ad eternum. És una pedra perquè la seva lectura fer com una pedrada i perquè és una pedra preciosa que ha estat cisellada amb molta cura i destresa, a cop de correcció, fins a haver obtingut una peça grotesca i sublim, d'una brillantor estilística, lingüística, simbòlico-mítica, vibrant, que afecta emotivament, substancialment, diria jo, el lector. I malgrat aquesta llum, malgrat el ple estètic com sent en llegir-la, La mort i la primavera és una obra tèrbola, atapeïda de significats imprecisos que deixen un mal regust de boca i una gran confusió. Anna Vallbona, de fet, l'ha anomenada el monstre torbador. Na Llucia fa un moment ha confessat aquest impuls que em va empènyer a capficar-me en aquesta novel·la. Primer l'admiració i després la incomprensió. Davant d'aquesta pregunta de si me n'he sortit, jo estic contenta, crec que he estirat d'un fil argumental que pot atorgar un sentit innovador en aquest text. Jo el manco no l'he trobat a cap de les fonts secundàries que he consultat, però tanmateix el misteri de la novel·la queda sense resoldre, perquè jo crec que és precisament el misteri de l'existència, no? Abans de fer-vos la meva proposta de lectura, m'agradaria que féssim un petit tast, petit, un poc gros, d'aquesta obra per veure quin és l'estil, perquè crec que és bastant diferent a altres obres de Rodoreda. I no sabia prou perquè hi pensava i em deia: on comença la mort? Venia de damunt de la pell o sortia a sota? Era la punta dels dits o al mig del ventre quan s'hi fa el patir del viure? O en un colze o al mig d'un genoll? On començava a matar? On vivia la mort de cada persona? En la son o en el despertar? Moria també cansada d'haver matat? Quan la pell es refredava i la carn s'enduria i tot es feia de fusta i de gel, on s'havia ficat la mort? Si la mort era cada persona i si cada persona era la mort, per què no en deien les morts? Les morts dels homes i de les dones,
les morts que s'esperen per dins com els cucs de la paciència, i les morts de les criatures callades i amagades i a punt pel cot de pedra, amb un ull obert i rient. Venen les morts en comptes de dir s'acosta la mort, i les morts a dins dels arbres, les morts sabrades podrides a dintre acabaven morint-se. L'arbre que havia recollit la mort es tornava pols, molt de mica en mica, molt amb el temps del temps. Es desfeia i era com les erugues, havia dit el pres. La mort vivia dintre de l'arbre, com la papallona dintre de l'eruga. Sortir de dintre fa mal. Moltes papallones que sortien de l'eruga, si no podien enviar la sang a les ales, morien preses en la pell de l'eruga seca. I l'ànima pot se fugir sense color i sense poder plorar sola i abandonada. Es pensen que la tanquen amb el ciment i a dintre de l'escorça, i el pres deia que ella fugia, sempre vigilant, allà on la carn es desfeia més de pressa, allà on l'arbre s'obria més aviat. Vivia a dintre de l'arbre, de la punta més alta de l'última fulla fins a l'enfonsament més endins de l'arrel. Les morts envoltaven, escapades dels arbres, com les flors en fúria que es tiren amunt i endavant. La meva mort era jo amb el cop presoner de les venes, lligat amunt i avall i pels costats, unes quantes serps que no perdonen, cap al fetge, cap a la respiració, en corba per trencar-se en dues, una altra a servir d'una altra cosa. Tot plegat a sota de les costelles, i era al mig del cor que naixia el desig i es feia fort. Ara passarem al marc contextual. Hi ha una primera problemàtica a l'hora de crear aquesta obra i és que existeixen dues línies editorials, la del Club Editor i la de la Fundació Mercè Rodoreda de l'Institut d'Estudis Catalans. Rodoreda va començar a escriure La mort i la primavera cap a final dels 50. La va presentar al Premi Sant Jordi l'any 61 i no el va guanyar, com tampoc no havia guanyat el premi l'edició anterior amb La plaça del Diamant. Va fer-hi feina a diferents intervals i en diferents intensitats fins a la seva mort. Va deixar tot el material textual que se coneix que estava repetit en diverses versions, en pàgines sense numerar, en fulls amb anotacions a mà, tot plegar força desordenat, el seu amic i editor en Joan Sales, autor d'Incerta Glòria, qui no va arribar mai a posar l'ordre que calia per a publicar-lo, perquè també va morir uns mesos després. Fou la seva dona, Núria Folch, qui edità la fila novel·la i la publicà l'any 86. Folch presenta un text cohesionat que va haver de reconstruir a partir dels materials textuals de Rodoreda. És a dir, que La mort i la primavera, en resum, és una obra inacabada que va publicar-se pòstumament amb un cert intervencionisme per acabar-la de rodonir i d'unificar-la. El resultat fou un text dividit en 4 parts i, a més, Núria Folch va decidir incloure els textos descartats perquè els lectors i les lectores poguessin llegir finals alternatius, gaudir d'altres trames divergents. Aquest llibre, que pertany a l'edició de Club Editor de l'any 2017, presenta el gruix de la novel·la, després un mapa del poble, i després els apèndixs, que són coses alternatives, altres trames que s'afegeixen per poder seguir amb la lectura una vegada llegida la novel·la tancada. I aquí hi ha un postfaci d'en Arnau Pons, molt interessant, que se titula Editar el misteri, en el qual es posiciona en contra de l'edició de la Fundació Mercè Rodoreda, publicada l'any 97 a cura de Carme Arnau i que el 2018 va treure una altra edició, en la mateixa línia. A dia d'avui hi ha una polèmica intensa per o bé consolidar la primera publicació a càrrec de Folch, segons Arnau Pons, molt ben aconseguida, després d'una tasca filològica sincera, ben justificada, gràcies a la qual tenim una novel·la cohesionada, o bé per canonitzar la versió teòricament més fidel als textos de Rodoreda,
que per a Pons no són sinó producte d'una gestió qüestionable d'aquest material textual. En fi, ara mateix no entrarem més en aquest debat filològic i pot ser també editorial perquè no m'interessa reproduir-lo més enllà de l'anècdota que ens serveix per explicar el fet que hi hagi més d'un argument. Perquè, clar, hi ha dues edicions amb dos arguments. Si voleu conèixer aquesta discussió en profunditat, podeu consultar aquestes fonts per començar i després ja hi ha altres textos que en xerren. I ara sí que entram en matèria, anem al text. En dues edicions, el protagonista és un jove adolescent que viu unes experiències vitals que el fan créixer. Un creixement que tanmateix és decadència i destrucció. La història arranca amb la contemplació de l'intent de suïcidi de son pare i clou amb una escena bessona en què el suïcida és ell mateix. Per tant, hi ha com una estructura circular. La narració està immersa en una atmosfera fantàstica, onírica, de malson, que torba el lector amb la presència constant d'imatges cruentes, d'una brutalitat extrema, que s'encavalquen contínuament. Intuïm una violència que depassa les escenes més explícites, però no acabant de saber què és, no? Tot plegat es narra des d'una mirada plena d'innocència aparent. El jove habita el poble, un conjunt de cases pintades de rosa a la primavera i cases despintades mig fosques a l'hivern. El poble està travessat per un riu que en un tram determinat passa per davall de les cases. A la festa major llancen un home al riu i esperen que en surti o mort o amb la cara esguerrada. Els habitants, guiats pel ferrer, encimenten la boca als moribuns perquè l'ànima no en surti i una vegada morts els atanquen dins arbres que tenien assignats des del seu naixement. S'alimenten de carn de cavall i augues plenes que s'encarreguen d'escorxar els vells, qui prostitueixen una òrfana amb retard. Les embarassades viuen amb una vena als ulls per no encantar-se d'homes que no siguin els seus i impedir així que els fills s'assemblin als veïnats. Hi ha infants assauvejats i el desig s'arrabassa d'arrel. El protagonista s'enamorarà de la seva marastra i tindrà una filla en comú. A l'edició de Club Editor, l'argument del gruix de la novel·la inclou personatges nous, com l'home del garrot, que minva la bravesa del jovent amb la baraia, i també es desenvolupa molt més el paper del pres, un home que ha conegut la veritat i roman engabiat i torturat. El presoner, de fet, li parlarà al protagonista del desig i de com el maten. A més, en aquesta edició, el protagonista s'amistança amb el fill del ferrer, un personatge tèrbol de qui la filla del protagonista és en Caterina. El protagonista visita el senyor que viu a la muntanya, escala foc al poble, la filla del protagonista és assassinada i la troba morta al cementeri perquè el noi del ferrer el guia cap al cos. El protagonista l'enterrarà. Poc després el fan passar pel riu i en surt amb la cara arrabassada i des d'aleshores viu aïllat amb reflexions desolades sobre la vida i la mort, crea figuretes de fang que després destrueix i s'acaba suïcidant. En aquesta versió, la idea que desplegaré més endavant no fa massa sentit, s'han de tenir en compte els apèndixs perquè tot encaixi, no? En canvi, sí que sembla més plausible a l'edició que publica la Fundació Rodoreda, en tant que recupera versions més primerenques en el gruix de la novel·la. Les divergències més notòries en relació amb l'argument del qual just ara vos n'he fet 5 cèntims són l'absència d'alguns personatges, com l'home del garrot, la menor presència del noi del ferrer i en lloc de cremar-se el poble, hi té lloc una guerra civil molt cruenta. La filla no morirà com aquí, sinó que mor a dins de la cova. La troba dins de la cova de la Maraldina. I la troba ell tot sol, sense el guiatge del noi del ferrer.
Pel que fa a les referències sexuals, aquesta versió és molt més explícita. Per exemple, es narra la descoberta per part del protagonista d'allò tan misteriós que passava rere la finestra verda, que són les relacions sexuals de la seva dona amb els vells de l'escorxador. I es parla més obertament dels abusos que el protagonista fa patir a la seva filla. I el riure d'aquesta nina el persegueix quan es prepara per al suïcidi. I aquí no, aquí hi ha un riure, no?, que el persegueix com si fos una personificació. D'acord. L'ambigüitat de la mort i la primavera convida a diferents lectures. Carme Arnau s'hi acosta des de l'esoterisme i el misticisme. Carlos Cortés l'ha entesa des de la psicoanàlisi. Montserrat Casals i Mercè Ibars des del biografisme. Xavier Pla en diu que és, i cit, una al·legoria inapel·lable dels molestos episodis de l'exili i una obra expiatòria de vells fantasmes d'infantesa. Fi de la cita. Pons, Boïgues o Scrabec l'han entesa en clau política i hi han destacat els vincles amb el totalitarisme i l'exili. A tall d'exemple, dels homes sense nas o front o sense orella, els homes sense cara, esgarrats per la travessada per les aigües del riu que corren davall del poble, Arnau Pons estableix una connexió amb els Guelcassé, literalment boques esqueixades, que així s'anomenaven els ferits a la Gran Guerra que retornaven a casa amb cranis foradats, conques d'ulls buidades, amputacions de barram, de nas o d'orella. És a dir, que hi ha estudis molt interessants, si bé és cert que no n'hi ha gaires, sobre la mort i la primavera des de diferents enfocaments. Això no obstant, des d'una lectura atenta i personal, sentia que tanmateix hi havia alguna cosa poc explícita, com emboirada, que era molt rellevant, que donava forma, en bona mesura, al sentit últim de la novel·la i que no acabava de cotsar. Després de diversos intents infructuosos, vaig decidir desviar-me de l'argument, perquè ho vist que és bastant complex per aquest desacord, i vaig fixar-me en els jocs de mirada, en totes les referències sobre esguards que hi ha escampades al llarg de l'obra, a veure si en treia l'aigua clara. En aquesta recerca hi va haver 3 mirades clau. La primera, i quan la meva criatura va mirar-me, vaig veure que feia cara de vell. I jo no els mirava, però sentia damunt meu la mirada del ferrer, com si l'ànima grossa d'un home gros s'hagués posat a viure a les meves espatlles i tant de pes em fes doblegar els genolls. I sobre la marastra, la seva dona diu, sentia que em mirava i sentia que volia entendre alguna cosa que no acabava d'entendre. Després sentia que em mirava com si ho comencés a entendre i un dia vaig sentir que ho havia entès i jo entenia el que pensava, que l'havia tirada dalt a baix, en referència a la mort de la seva criatura dins el pou. Arrel d'aquestes acusacions sentides, em vaig replantejar la naturalesa de la veu narradora. La novel·la està bàsicament narrada en primera persona i està amarada d'una subjectivitat absoluta. Tot allò que es conta passa forçosament pel filtre de la veu protagonista. És una mirada d'entrada molt innocent d'un jove inexpert que transita de la infantesa a la vida adulta. Ara bé, està contada en retrospectiva, de cara al passat, com un gran record. I aquest és un detall molt important, perquè la innocència ja està perduda. Aleshores, em vaig replantejar la fiabilitat de la veu narradora i vaig decidir desconfiar-ne d'aquest to infantil. I la següent pregunta va ser, per què sent que l'acusen d'aquesta manera? Què és allò que ha fet tan malament com per sentir una culpa feixuga pràcticament física, aquesta idea de sentir damunt meu la mirada del ferrer com un pes que em fa doblegar els genolls. I efectivament, gairebé entre línies,
gairebé com si formés part d'allò que ha de romandre en silenci. Hi ha una escena esgarrifosa, malaltissa, que perseguirà sempre el protagonista i que connecta directament amb aquesta altra escena que vos dic, aquesta del Ferrer, no? Que va ser reveladora, perquè en aquesta escena el protagonista visita amb la filla el Ferrer, a la fornal. Quan aquest personatge li dona un trosset de ferro perquè hi jugui, la nina riu i segons el protagonista es posa, i cit, a fer cara de vell, a canviar de cara de vell. Llavors el Ferrer, de la mà de la nina, l'acosta a son pare, qui es nega a mirar-los, i diu això, no? I jo no els mirava, però sentia la mirada del Ferrer com un pes. Poc abans, el Ferrer relacionava el comportament de la criatura, aquesta rialleta, amb la seva mare, la marastra, de la qual és coneguda entre els habitants del poble la seva prostitució amb els vells a l'escorxador. Llevat d'això, no hi ha més explicacions. Només hi ha una rialla que també és de bé acusadora, i cit, i tot d'una va arrencar a riure, i tot el riure del món li sortia per les dents vermelles. Fi de la cita. És un riure que fa el Ferrer i que es transforma altra volta, com la mirada, en una inculpació que pertorba la consciència del protagonista i es metamorfosa en un símbol de llarga tradició en aquests termes, i cit, la serp del riure girava a les cantonades i jo la sentia arran dels talons amb la boca oberta i tota la metzina a la punta dels ullals. Fi de la cita. Això ho diu el protagonista mentre fuig de la fornal perquè sent aquesta rialla del Ferrer com una serp que l'amenaça i que el persegueix. D'acord. Aquesta referència a la cara de vell que fa la nina a Cal Ferrer apareix en aquesta escena que vos coment que per a mi és tan determinant i que és tan esgarrifosa, no? Doncs bé, pare i filla són al bosc de les roses d'agost, descansant. El pare la contempla dormida i sent la filla com una prolongació de la seva persona. Llavors ressegueix la mà de la criatura i la galta i d'aquest contacte tàctil i visual sorgeixen records de la marastra, de la seva dona, o de la dona d'aigua, que és una dona que va creure veure un dia despullada sortint del riu. Amb certes, tot plegat, presenta certes connotacions libidinoses que enterboleixen la relació paternofilial. Just després, el protagonista omple de rellevància la imatge de la metamorfosi d'una eruga en papallona. I diu així: quan ens vam despertar, als meus peus hi havia una eruga i de dintre li sortien dues ales plegades i molles. Li sortien ara una mica, ara una altra mica. L'eruga s'anava buidant. Era una eruga negra i el que li sortia de dintre era d'un blanc verdós. Fins que al cap de molta estona el blanc va acabar de sortir del negre, cansat i batent. La vaig agafar i la vaig posar a la mà de la meva criatura i la papallona, mig balba, li feia pessigolles a la mà. I quan la meva criatura va mirar-me, vaig veure que feia cara de vell i em mirava espantada per la cara que jo devia fer. Si bé la papallona s'ha vinculat a la qüestió espiritual com a emblema de l'ànima o bé com a procés d'individualització, a l'antiga Grècia la papallona era símbol de la divinitat femenina primigènia i estava íntimament lligada al sexe. Per un altre cantó, Chevalier recull la idea que la metamorfosi és una expressió del desig, sorgida de l'inconscient, i que pren forma a la imaginació creadora. Laura Bolo recorda el seu estudi sobre les metamorfosis a l'obra de Rodoreda que hi ha 3 vies de maneig, segons Jung, per canalitzar la libido. La tercera via crec que encaixa plenament amb la interpretació que propos, i cit: metamorfosar les tendències incestuoses en forma de símbols i mites. Aquesta tercera via demostra que el motiu de la metamorfosi no és d'interès literari, sinó també d'alt interès psicològic. Fi de la cita. Seguint aquests apunts, l'eruga metamorfosada en papallona es veuria com un símbol de la libido del protagonista de tall incestuós. Tot plegat justificaria les paraules de Rodoreda en què posà de manifest el profund rebuig que sentia per la seva obra, per la mort i la primavera. Em fa fàstic, arribarà a dir.
Aquesta escena emergeix en forma de record a les situacions més inesperades. De fet, suposa un punt d'inflexió per al protagonista. Per exemple, ell pensa quan està travessant el poble dins les aigües del riu en un moment en què les herbes l'agafen dels peus i no el deixen moure-se. Diu: de mica en mica em vaig fer un pou d'aigua sense herbes tot al voltant i quan estava a punt de poder fugir d'aquella presó, no em vaig fugir. I veia la meva criatura i el noi del ferrer. Els veia el primer dia que vaig passar el riu, no tot sol, sinó en la meva criatura, i al camp de les roses d'agost se li van enganxar les taranyines a les cames i em deia: treu, treu, i tu sabies, i tu sabies, i tu sabies, i vaig fer força endavant i vaig sortir de les herbes. A la versió de la Fundació Rodoreda hi ha una sentència prou explícita, entre altres comentaris aparentment banals, que diu, i cit: i el bosc del Morts per primera vegada va passar allò. I segueix contant altres coses insignificants. A més, l'episodi ocorre en un espai volgudament ocult. I cit: havia buscat la part més ampla del riu, la que era més lluny del poble i on gairebé no anava mai ningú, perquè no volia que em veiessin. Aquesta descripció de l'indret del riu, on transcorre l'escena de la papallona, la trobam a la primera pàgina del llibre, quan el protagonista s'hi capfica per fugir de la veia que el persegueix incansable, com un remordiment, i que es trobarà de nou el seu propi suïcidi al final de l'obra. Aquest racó del poble sembla que també va ser rellevant per a Rodoreda, perquè l'indica com a mínim a un dels mapes que dibuixa del poble, aquest que vàrem publicar, que vos he mostrat fa un moment, amb el nom indret on el protagonista travessa el riu nedant. Llevat d'aquest punt tan específic, al mapa apareixen només noms d'elements geogràfics, topònims, obres civils, pont de fusta, plaça, elements vegetals que caracteritzen aquells espais. No hi ha cap altra referència a una escena que passi en concret. Per tant, que Rodoreda el ressalti al mapa, crec que també és prou significatiu. A més, trob simptomàtic que una vegada pare i filla tornen de l'altra banda del riu, el protagonista sembli voler soterrar en l'oblit l'experiència viscuda. I cit: 3 dies em vaig mirar la meva criatura i allò no va tornar a passar i ja em semblava que el que havia vist no ho havia vist. La meva criatura s'assemblava a la meva dona i prou. Fi de la cita. Malgrat els esforços per no pensar-hi, aquest record es fa viu de manera involuntària, com vos explico ara, i d'altra banda també afecta la filla, la qual de llavors perd la vitalitat i la innocència que caracteritza la infantesa. Pèrdua que és descrita pel jove protagonista. A un punt determinat diu: ja no li creixen més els cabells, no li brillen les ungles, bé, coses així. A la novel·la fixada per Folk, aquesta escena que hem llegit fa unes diapositives no s'inclou, però cap al final de la història, durant l'enterrament de la criatura morta, el protagonista rememora l'escena que no havia aparegut fins aleshores, que és diferent a més, perquè en aquesta versió s'inclou el noi del ferrer. Diu així: aquell primer dia que el noi del ferrer em va sortir al davant mentre la meva criatura dormia cansada d'haver passat el riu agafada al meu coll i jo mig tancava els ulls amb tot el darrere del cap contra la soca d'un arbre mentre una papallona naixia d'ella mateixa com la flor que s'estira de la branca. I mentre mirava la meva criatura dormida i la papallona cap a la vida, vaig veure les cames primes del noi del ferrer, la primera vegada que el vaig veure a la llum del dia. I de seguida la meva criatura es va despertar perquè sentia algú estrany a la vora. Si no, hauria dormit més estona. I el noi del ferrer es va esperar que la papallona hagués nascut i de seguida la va donar a la meva criatura. I ella va riure i va mirar el noi del ferrer. I la papallona feia anar les ales i feia pessigolles a la mà de la meva criatura. I ella reia i mirava el noi del ferrer i van riure tots dos. Quan jo ja l'estimava, van riure tots dos. Els mirava riure i semblava que no hi fos perquè ells reien i jo estava quiet i només tenia l'arbre darrere i ho havia perdut tot
Només l'arbre, i ho havia perdut tot en aquell moment d'una papallona en una mà que no havia aguantat mai cap papallona. Assegut i quiet entre els dos riures, vaig fer ombra a la cara de la meva criatura amb una mà i per dintre tenia ganes de matar el noi del ferrer. Amb unes ganes més fortes que tot, i amb la mà parava el sol de foc que havia sortit i que queia de ple damunt la cara de la meva criatura. I va sortir el sol de foc i va caure dintre del sot, damunt de la cara de la meva criatura morta, que quan era viva volia la negra nit, perquè el noi del ferrer li havia explicat que només es veien a la negra nit. Abans el pare donava la papallona a la filla, ara el noi del ferrer n'és l'intermediari, tal vegada en una mena de joc psicològic fomentat en un alter ego. Aquesta identificació del noi del ferrer amb el protagonista caldria examinar-la amb detall i comprovar si efectivament existeix i si aquesta interpretació pot modificar el sentit de l'obra o si el noi del ferrer és senzillament l'afegitor d'un nou personatge per enriquir-la. En línies generals, hi ha diversos entrebancs per a considerar-lo un desdoblament del protagonista, sobretot a la novel·la que dona per bona Club Editor. Per exemple, en algunes versions, el noi del ferrer assoleix un paper rellevant, independent del protagonista. Cala foc al poble mentre el jove és amb altres habitants, o parla directament amb una de les dues dones que es troben pare i filla a la font de la Jonquilla, que apareix d'una forma inesperada, ben estranya, però bé, que mantenen aquesta conversació. A més, assumeix el paper del pres després que el pres oficial se suïcidi llançant-se al riu. I també hi ha un obstacle d'un altre aspecte. Vull dir, la figura de la seva mare, la dona de la galta morada, que feim amb aquest personatge si el noi del ferrer és considerat un alter ego del protagonista? Perquè al final és la seva mare i apareix a diverses escenes de les dues versions. Malgrat tot, si partim de la idea que la veu narratorial és poc fiable, molts dels passatges podrien interpretar-se com deliris del protagonista. Caldria fer un estudi molt més minuciós i detallat, amb una anàlisi contrastiva molt profunda per veure si realment la hipòtesi és o no plausible i, de ser-ho, si seria útil a l'hora de fixar una versió definitiva. Ara vos presentaré altres arguments, a banda de l'escena de la metamorfosi que han llegit ara tot plegats, que poden sustentar la hipòtesi del desdoblament. Per exemple, el fet que el protagonista descobreixi en un punt determinat de la novel·la que és fi de la relació adúltera entre sa mare i el ferrer del poble. El ferrer del poble en un punt determinat li diu: jo te vaig fer en aquest racó amb ta mare, per la qual cosa faria sentit que el seu doble es digués el noi del ferrer. El noi del ferrer coneix secrets estrictament íntims del protagonista, com l'estat semisimbiòtic del pare amb el seu arbre tomba, quan el protagonista veu aquest estat en obrir l'arbre, o els talls de la soca de la glicina de casa fets per sa mare quan ell era petit, o els jocs al bosc dels morts, o la cova de la Maraldina amb la seva marastra, coses de la seva intimitat que ell també coneix. A més, l'aparició gairebé persecutòria del noi del ferrer, una aparició constant, imprevista, sobtada sempre, n'és un possible indicador, així com les autoidentificacions reiterades per part del protagonista amb aquest personatge. Per exemple, diu: i semblava que anés dient moltes de les coses que jo pensava que ell, el noi del ferrer, fos jo. I em vaig adonar que jo feia com el noi del ferrer, amb els dos dits d'una mà em separava els de l'altra gairebé esquinçant-los al començament. També la negra nit, moment tan reclamat per la filla i lligat al noi del ferrer, només es poden trobar en aquest moment, és una al·lusió que els vincula. I quan el protagonista travessa el poble per davall arrossegat pel riu, completament alienat, es palpa, ell tot sol en un acte d'autoreconeixement, i diu: la fosca rajava espessa
com si de les roques regés la nit que jo duia dintre i que no em trauria de dintre ningú. Per tant, aquesta negra nit també la duei a de dins. D'altra banda, la mà esdevé una part del cos que concentra una rellevància cabdal pel que fa a la connexió entre tots dos personatges i que pot vincular-se també a les pràctiques incestuoses. Llegim aquest fragment. Vaig agafar una pedra i com si la meva mà fos la mà d'un altre, em vaig picar al front. Els ulls se'm van omplir de llàgrimes sense que tingués ganes de plorar i ho veia tot com si estigués a dintre del riu, però l'aigua dels ulls era salada. Alçava el braç i em mirava la mà i no era la mà que jo volia. I vaig anar a veure el noi del ferrer. Estava tirat i es tocava i jo vaig fer veure que no el veia. Per no veure'l pensava en les mans, a la de la meva criatura, a la del senyor, a la del vell que m'havia donat la beguda. Venien les mans i morien i em mirava la meva mà. I aquella mà no era de ningú, ni era meva, ni de l'aigua, ni de la mort, ni de la vida, com jo. La meva mà com jo. Aquesta coincidència ontològica entre el protagonista i la mà havia estat incentivada pel noi del ferrer uns capítols abans. Li havia dit, només es recordava tu i tu eres una mà. Fet i fet, aquesta idea pot resseguir-se fins a l'obra plàstica de Mercè Rodoreda, concretament aquesta aquarel·la que Villanueva, al catàleg, va titular Personatge carmí en mirall, no? Però realment sabeu que la mà és ell mateix i lliga bastant amb aquest text, m'apareix. Així, arribam a una reflexió de tall gairebé psicoanalista que s'aproxima a la revisió del mite de la Cupa a la plaça del Diamant proposada per Loreto Busquets. Busquets dota de significança l'estil infantil de Colometa, de Natàlia, no? I afirma que és un recurs per fer emergir la inconsciència. Carme Arnau també recorda que Rodoreda reflecteix la realitat de l'altra banda del mirall perquè poua dins la intimitat i en treu l'inconscient. Des d'aquesta clau de lectura, les contradiccions del text equivaldrien a símptomes d'una inconsciència malalta que cerca el càstig. Tot plegat, troc que és aplicable en aquesta altra novel·la, La mort i la primavera, no? Podria entendre's, aleshores, com una narració que supura, en termes psicoanalítics, és a dir, vessa la culpa que sent el protagonista per clivelles que la consciència no arriba a tapar, no? Sorgeix a moltes escenes. Casals afirma que el protagonista de La mort i la primavera no té por ni se sent perdut, sinó inquiet. Perquè com a lectors i lectores percebem una inquietud, segurament perquè darrere aquest estil tan infantil, aparentment innocent, pot ser hi hagi un gran remordiment, no? D'entre els documents esparsos que deixà Rodoreda hi ha un tros de paper amb unes paraules de Bergson remarcades que diuen «La consciència és la memòria». Per tant, pot se fa sentit llegir La mort i la primavera com una memòria que és consciència, un intent de depurar el remordiment, que és un remordiment que s'alimenta de la relació incestuosa amb la marastra, de l'abús reiterat a la seva filla, de la profanació de la tomba arbre de son pare i també de no haver fet cap acció en contra de l'assassinat de son pare per part de tots els habitants del poble. De fet, inicialment, La mort i la primavera havia de titular-se Ombres de primavera. I hi ha una frase al llibre que diu, i cit, de les fulles mortes a terra que només eren records de fulla, ombres de primavera. Per tant, es podria llegir La mort i la primavera com un llarg record podrit. Al final de la versió de Club Editor, l'escena del suïcidi del protagonista es tanca així. Diu, i em vaig clavar el punxó a l'alçada del cor i la meva vida és closa. La meva vida la puc començar a explicar per on vull. La puc explicar d'una manera diferent, puc començar amb la mort de la meva criatura o la puc començar amb aquell matí que el noi del ferrer se'n va plantar davant el bosc. Però faci el que faci, la meva vida és closa.
Com una bombolla de sabó feta a vidre, no em puc treure ni ficar-hi res. No puc canviar res de la meva vida. Significa això que la confessió, malgrat els esforços i el dolor, és tanmateix incapaç de reparar el dany? No ho sé amb certesa, no? A mi me sembla que sí, que Rodoreda pensa que la vida es gasta vivint-la i allò que era vell es contamina de culpa, de trauma, de dolor i pesa. De fet, després d'enterrar el cos de la seva filla, de pegar-li uns tocs... Ja acabam, després d'enterrar el cos de la seva filla, de pegar-li uns tocs amb la pala al munt de terra que el tapa el cadàver, el protagonista exclama: vaig alçar el cap i vaig obrir la boca i la mica de pluja de no res em feia tancar els ulls. Expressament els tancava perquè la pluja me'ls toqués i se'm fiqués a la boca. Vaig parar la mà que encara tenia en el palmell l'escalfor del mànec de la pala i esperava cada gota de pluja com una mica de sorpresa. Era allò, sí, aquella mica de pluja per entrar un núvol que passava i que trossos el sol tornava a esquinçar, que alçava una bravada forta de terra remoguda, de terra no vessada ni a l'aire ni a la llum, enrabiada que l'hagin posada dalt. Era allò, no res, un deix de vida. Clar, jo això, si no ho entenc des del remordiment, jo no sé com entendreu, no ho sé. Perquè així pot ser el fet de lliurar-se a l'instant present, de deixar-se tocar per l'oratge de la natura, del moment, sense el pes del record, pot ser l'única manera de sentir-se viu i en pau. Les citacions tan enigmàtiques que fan d'avançar-la del text prenen sentit així, no?, de cop. Aquesta veu sense cos que res no fa callar, de Ronsard, i després aquestes inicials, Mercè Rodoreda Gurguí, diu Carme Arnau, que podria ser el misteri d'aquest pes que porto dintre que no em deixa respirar. En canvi, el cor lleuger és aquell que no sent aquesta feixugor del dolor. Per exemple, quan escolta el tronc de l'arbre tomba del pare, el protagonista diu: semblava que fos buit, buit com una persona que té el cor tranquil. I poc abans es lamentava de la decadència del seu viure. Sentia que la vida se m'havia tornat lletja de tant viure-la. Com si la vida sedimentés en capes tots els mal moments, les experiències traumàtiques, la culpa, aquest remordiment, com si la vida en un cor intranquil fos plena de mort feixuga, no? Bé, en tot cas, aquesta és la conclusió inconclosa que vull compartir amb vosaltres. A partir d'aquesta observació de jocs de mirades he pogut estirar d'aquest fil i arribar fins aquí, però tanmateix queden moltíssimes escenes a tenir en compte, que jo he obviat, i s'han de repassar, plenes de múltiples i diversos significats, perquè La mort i la primavera presenta moltes capes interpretatives i va molt més enllà d'aquesta proposta. Si de cas la podem rellegir i ja en parlarem un altre dia. Moltes gràcies. I ara jo crec que és un bon moment per intercanviar impressions o suggeriments, si teniu cap pregunta. Endavant. Sí, una cosa, Maria. Sí. Tens previst publicar l'estudi? Ja ho sabeu? De moment no ho sé, Llucia. No. Se pot mirar, sí, però... No hi ha previsió. No, de moment no, però és un projecte que se pot dur a terme. Moltes gràcies. Són de la Mercè Rodoreda.
Sí, perquè també era artista plàstica i té collage i aquarel·les i també una obra publicada per l'Institut d'Estudis Catalans, per la Fundació Mercè Rodoreda, obra plàstica. També hi ha esbossos i altres materials, sí. Sí, sí. Si no hi ha cap altra pregunta... Bé, simplement donar les gràcies, Maria, per aquesta presentació. Si qualcú no ha llegit La mort de la primavera, ara ja ho podrà fer des d'una altra perspectiva. Gràcies a tots per haver assistit en aquesta conferència i recordeu que aquesta ponència s'ha enregistrat. La tindreu disponible a partir de dilluns al canal de YouTube de l'Escola de Mallorquí i continuam divendres de la setmana que ve amb aquest monogràfic, amb la conferència Més val morir que viure lligat i presoner, la representació del suïcidi a la narrativa rodorediana de Irene Zurrón. Recordeu que aquelles persones que no sou docents o que no esteu apuntats des del càrrec de docents heu d'apuntar-vos en viu a cadascuna de les conferències. I ja està. Bona nit.